Bona vesprà, gràcies per vindre a la sessió extraordinària i urgent per avui, a les 2 de la vesprada. Punts de l'ordre del dia. Primer, aprovació de la urgència de la sessió. Té la paraula el senyor Vidal. Gràcies, alcaldessa. Primer que res, agrair l'assistència als regidors, que avui en plenes vacances per a molts estem així, i la urgència ve motivar que fins al dimarts dia 16 tinguem de temps per adherir-nos a este pla que anem a presentar ara així al ple municipal, i com la informàtica sempre a vegades juga a males passades, ens agradaria tindreu avui passat per a que el dimarts, que és l'últim dia, tinguem temps de pujar-ho a la plataforma i que tot funcioni bé. Moltes gràcies. Doncs anem a votar. Tu parlant? Sí, claro. Bé, dir que preguntar si per a l'aprovació de la urgència fa falta majoria absoluta dels membres o només dels Majoria presents. d'assistents. Després, preguntar també perquè no hi ha acte de sessió anterior. Perquè és urgent i extraordinària i no se presenta l'acte. I després dir que votaré que no a la urgència perquè no s'ha convocat en 2 dies hàbils. Per això és urgent. Però considerem important. Creiem que s'haguera pogut convocar antes. Per tant, votarem que no a l'urgència. Molt bé. Senyor La Rosa, vol vostè la paraula? Molt bé, doncs anem a passar a votació. Vots a favor de la urgència? Abstencions? Vots en contra? Doncs aprova la urgència. Punt número 2. Aprovació pla d'ajust per a l'adhesió al Fons d'Ordenació del Reial Decret 17/2014 de 26 de desembre. Àmbit subjectiu, article 39.1.b. Té la paraula el senyor Vidal. Gràcies, alcaldessa. De tots és sabut que la Pobla Llarga, nosaltres estem endeutats en bancs, en un en concret fins al 2029, on deguem 1.400.000 euros, i en un altre fins al 2023, on deguem 3.700.000 euros, és a dir, més de 5 milions d'euros. També ho hem fet públic, que tenim sentències firmes, sentències que tinguem que pagar sí o sí, per valor actualment de més de 700.000 euros. En aquest primer any de govern hem tingut que pagar de forma ineludible, estaven en joc subvencions i molt més, hem tingut que pagar IVEs, multes, sentències, factoring, per raó de més de 500.000 euros. Esta és la situació tan dolenta en la que ens vegem obligats a prendre una mesura per a nosaltres també molt dolenta, com és la de demanar, la de sol·licitar a l'Estat ajuda per a poder pagar en temps i forma préstecs i sentències per valor de 1.310.000 euros. Així que presentem al ple per a la seva aprovació sol·licitar al govern central l'adhesió a aquest fons, ja que nosaltres no podem directament refinanciar-nos a l'estar endeutats més d'un 200%. Gràcies. Senyor Carbonell, vol vostè la paraula? Bé, en primer lloc dir que és bastant sorprenent, en un dia ens hem trobat això. També volem dir que no hem participat en l'elaboració d'aquest pla d'ajust, no ens han donat l'oportunitat de participar, i aquest pla d'ajust elaborat per l'equip de govern consisteix en les següents mesures. Pujada de l'IBI del 2017 al 2023 del 0,60 al 0,75, establir noves tasses, no ens especifiquen quines, pujar les tasses actuals per a que ingressar de 9.000 euros més en 2017, vendre patrimoni, tampoc ens especifiquen quin, tema en què podríem estar d'acord si sabrem què va a vendre's. Després ens planten una reducció de costos de personals que consisteix en jubilació dels tècnics municipals per ahorrar 8.000 euros en 2017 i 30.000 en 2018, prejubilacions per estalviar 7.000 euros en 2017, 49.000 en 2018 i 72.000 euros en 2019, després comissions de servei que tindran un estalvi de 57.000 euros en 2017 i 87.000 en 2018, després un estalvi d'energia elèctrica que podríem estar d'acord de 8.500 euros en 2017 i finalment un estalvi en festes de 1.000 euros.
Aquest pla d'ajust és per a afegir-nos a un pla d'ordenament que està aprovat des de desembre de 2014, en el que ja van tindre l'oportunitat d'afegir, l'any passat se va passar la data i creguem que en un any ha hagut temps per a pensar que teníem que afegir-nos a aquest pla i haver-ho treballat millor. I per tot això votarem que no a aquest pla d'ajust. No anem a compartir aquest pla d'ajust. Gràcies. Senyor Pep, la Rosa. Sí, yo voy a hacer una pregunta a la señora secretaria. Para el pago de las sentencias que n'hi ha pendents antes de la intervenció, si pareix bé la senyora alcaldessa, para el pago de les sentències que tinguem que ens han condenat a pagar per lo de les urbanitzacions, la medida que va ser l'any passat d'acollir-se a aquest plan que ens prestaven els diners al 0,25, això és el mateix o això és això només? No. O és reformar el plan d'ajust que teníem? No, és un nou. Este substituís en tots els termes a l'anterior. I és el mateix fons que per l'any passat se va... No, però és que l'any passat teníem el pago de les sentències al 0,25 i este préstec que jo he vist que no estava bé, perquè si fica el 5,93 ja estava pagant-se crec que al 3,25 i els interessos l'últim any els ha condonat l'Estat que no han pagat interessos. Els interessos estan per als 5,25. No. El préstec de pago a proveïdors o el 5,25? No. El préstec... La FIR local actualitzada per l'anterior secretari, la té així si vol? No, la tinc no, i a més ho va aprovar el ple. Este préstec, el Banc de Santander el va baixar a 3,25 crec, si no menys. Per tant, i és que no me quadra 5,93 després, claro, si foren només... Aquesta és la FIR local actualitzada per l'anterior secretari, en el que fica el 5,25. Pues tinguem el 3,25. Això no està, crec jo que no està bé. I si, claro, si foren només les sentències acollides al 0,25, inclús n'hi ha una que han ficat vostès en el pressupost, l'ingrés del... Perdona, però el 0,25 de... 0,25 d'interès? No, a veure, este préstec no se sap el tipus d'interès, perquè en el cas de que ens el concedisquen és un nou préstec i se traurà en condicions de prudència financera. I no té res de que veure en el plan d'ajust que n'hi ha? No tindrà res que veure. No tindrà res que veure en el préstec de pago a proveïdors. Este pla d'ajust s'explica a l'anterior, però no se financia en les mateixes condicions que el pla d'ajust anterior, o sigui, que el préstec de 3.700.000 del pago a proveïdors anterior. I l'interès en junio de l'any passat era 0,25. Això és l'Euribor. No, perdone. L'interès que ficava a l'adherir-se a aquest plan l'any passat era 0,25. De moment encara no el sabem perquè se té que treure el préstec en condicions de prudència financera. La prudència financera se calcularà en funció de la quantitat que ens aprova el Ministeri a l'hora d'acollir-nos. I després volia fer una altra pregunta. Si els 166.000 euros que estan del conveni estan pressupostats com a ingrés, no està pressupostat el pago en els pressupostos que aprovarem fa mes i mig, i ara resulta que sí està per financiar-se aquesta quantitat. Estem financiant una quantitat que ja ens han pagat, o que van a pagar-nos. Ahí està. Sí, però és que els ingressos estan en el pressupost. Però en la tesoreria no estan. Si se paguen, se destinaran a amortitzar el préstec. Això. Evidentment, claro. Entonces fallaran 166.000 euros en el pressupost. Pues faran Això és un error, claro, quan en el seu moment ja diguem nosaltres que no estava la contrapartida, claro, si ara s'arrepleguen aquests diners i se paga això, faltaran 166.000 euros en el pressupost. En el moment sí que estava la contrapartida, però en la 413 de pressupostos tancats de l'exercici 2015. Ahí serà la contrapartida. Vale. Ara se traurà de la 413. Molt bé, entonces el que anem a aprovar ara és... Estava parlant la senyora secretària, disculpe per la... Només és això. O sigui, anem a aprovar el pago per les sentències. Senyor Soler, estava contestant-li la secretària, Sí, l'ha tallat. ja m'ha contestat. No, estava exercicis tancats, estava el pago de 166.000 Estava euros. contestant-li, dient que li conteste i després... Sí, ja m'ho ha contestat. No, estava contestant-li, se tercera traurà de vegada. la 413 i s'aplicarà. I com ha dit l'alcaldessa, en el cas de que ens ho aproven i ens ingressen els diners, se destinarà a amortització de deuda. El problema és que aquests diners no estan en la tesoreria. Aleshores, en el pressupost pot estar contemplat, però diners no n'hi ha i el que ens fa falta és tesoreria. I no, encara que siga fora i no s'ha demanat el pago a la Diputació ja dels diners,
Sí, clar. Entonces, en este moment aprovem això o aprovem tot un pla d'ajust? S'aprova el pla d'ajust i l'adhesió. I s'ha de votar les dues coses? Per a l'adhesió fa falta el pla d'ajust. Vale, no tenim clar. És tot u. Molt bé. Alguna cosa més? Senyor Vidal, va vostè la paraula? Sí, breument. Sí. Sobre el pla d'ajust, comencem un poc per darrere que està comentant el senyor Rafael Soler. Jo hem revisat tota la documentació que es va presentar en el seu moment perquè el Partit Popular va aprovar un pla d'ajust per a poder demanar aquest préstec. Pla d'ajust que no s'ha complit en absolut. I com sempre, claro, tens que anar a les fonts. Me'n vaig a l'acta del 29 de març del 2012 on en teoria hauria d'aparèixer com es va aprovar el pla d'ajust, les intervencions i res. Un acte d'un ple municipal tan important com el del 29 de març del 2012 on se parlava d'aquest pla d'ajust, perquè nosaltres el que hem fet és el pla d'ajust que ja n'hi havia ens obliguen a modificar-lo, però no a fer-lo del tot. Que n'hi ha que aprovar-lo ara sí, però n'hi ha que modificar el que el 29 de març del 2012 es va aprovar. Però, torno a dir, agarres l'acte del ple i on està el pla d'ajust, on estan les intervencions. Però bé. Diu que el préstec estava al 0,25 en el mes de juny, no, senyor Rafael Soler, en quina fetxa? El mes de juny, fins al dia 15, nosaltres no podem posar un peu així dins d'aquest Ajuntament. Si vostè sabia que tenia 700.000 euros en sentències per pagar, si sabia que el préstec estava al 0,25, haver-lo fet. Després, senyor Carbonell, jo recordo una intervenció seua reclamant que haguérem tingut que adherir-nos l'any passat a aquest pla, efectivament, però vostè sap que vam estar treballant contracorrent i vostè és conscient, no va faltar així públicament repassar com vam estar des de l'inici n'hi ha fins un informe dient que nosaltres no ens podíem adherir a ningú pla perquè nosaltres estàvem molt endeutats i jo li podria ensenyar fins un SMS del dia que Carqueixent estava fent un ple extraordinari, jo a qui tenia la responsabilitat, qui estava a este costat de la taula i diguent-li, i nosaltres per què no? No, nosaltres no puguem, nosaltres això res. I avui estem així, res més. Jo li voldria contestar també en el sentit de que a partir del 30 de juliol era quan se podia demanar, que no se trencara el 30 de juliol, no sabíem en quina situació estàvem i no sabíem si la podíem demanar. Esta alcaldessa, esta corporació i aquest equip de govern en companyia de la secretària hem anat a parlar, hem estat en contactes en delegació de govern des del dia 1 d'agost, des del dia que ja se van començar a poder fer aquestes coses. Ens hem reunit fins en su delegació de govern a veure si a banda d'això tenim una altra alternativa, perquè la situació és greu. És molt greu, és una cosa que nosaltres no hem amagat, hem estat parlant molt i hem estat comentant molt sobre el tema. Respecte al pla d'ajust, jo crec que hem fet un pla d'ajust en el que tots podem estar d'acord. El tema de l'IBI és l'únic que se puja. Hem intentat no retallar en serveis socials, hem intentat tot el que hasta ara o el que vostès es votaren en el pressupost, no retallar-ho perquè pensem, igual que vostès, que això, serveis socials i tot el que més, música, esports, era el que tenim que continuar mantenint. Per tant, el pla d'ajust s'ha fet pensant en les nostres polítiques. És a dir, que vostè mateix ha dit en moltes intervencions que estava dispost a pujar els impostos sempre i quan se manteniren certs servicis. I el pla d'ajust està fet pensant en això. Pujar impostos per a mantindre els servicis i per a poder pagar tot el que tenim pendent de pagar. Després, el tema de tasses que vostè comenta, el tema de tasses estan ja previstes en els pressupostos del 2016. Vull dir que també és un tema que s'ha vist i s'ha aprovat. El pla d'ajust està pensat seguint la nostra política. La política d'esquerres, intentar pagar, intentar pujar els impostos el mínim per a poder pagar, i el tema de lo que comenta de les vendes, les vendes estan previstes totes solars que tenim. No pensem vendre una altra cosa que no sigui solar. I el que estem intentant és fer front a lo que tenim, que la situació és molt greu, i donar-li solució a la situació en la que estem. Res més. Sí. Gràcies.
Sabem la situació greu que tenim per l'anterior equip de govern, però també mantenim que els ciutadans de la Pobla no tenen que pagar dels seus diners en una pujada d'impostos aquesta situació, és evident. Estem a favor de pujar un impost abans que tancar un servei social del poble, evidentment, i ho hem dit moltes vegades, però d'ahir a vindre avui així en un dia a aprovar-nos una bateria de pujada d'impostos... No és una bateria de pujada d'impostos. Sí, és una bateria de pujada d'impostos i important. Estem parlant d'un únic impost. I no anem a aprovar-la. No és una bateria de Gràcies per l'explicació. No és una bateria de pujada d'impostos, estem parlant d'un únic impost. I estem parlant que arreglo al pla d'ajust que se va aprovar en el 2013, en estos moments tenien que estar pagant l'IBI al 0,70. Jo no el vaig aprovar, Jo tampoc, però li estic dient que és un pla d'ajust que s'hauria tingut que estar aplicant des del 2013. Que possiblement, si ja que se va fer això en el 2013 s'hauria dut a terme, doncs tampoc estaríem en aquesta situació en aquests moments. No tindríem aquest problema de tesoreria, el que passa és que se va aprovar una cosa que després no s'ha fet efectiva. Per tant, inclús nosaltres ja estem dient-li, anem a mantenir-lo, no anem a pujar-lo al 0,70 que hauria d'estar per enguany. Se pujarà a partir del 2017 a 0,63 progressivament. Que sabem que els poblatats no haurien de fer front a això? No, ho sabem i som conscients, a nosaltres no ens agrada pujar els impostos. Li assegure que a nosaltres, aquest equip de govern, el que menys ens agrada és pujar els impostos. Però la situació és greu i la situació s'ha de solucionar. I l'única solució en aquests moments, i ja li dic que hem agotat totes les vies, inclús reunions en subdelegació de govern, parlar en delegació de govern, és esta. I és l'única via que tenim. I és l'única via a la que avui en dia ens podem acollir. I és a la que ens anem a acollir. Si posteriorment hi ha altres vies de solució que són menys gravoses per als habitants, evidentment que les buscarem i les gestionarem fins a l'infinit i més allà. Però de moment això és l'únic que podem fer i això és el que anem a fer. Gràcies. Doncs passem a votació. Vaig a favor? Vaig en contra? Abstencions? Doncs s'aprova per votació. Molt bé, se tanca la sessió. Alguna pregunta per el públic?